El sol fet de sentir per les notícies que això està passant al dia a dia, a quilòmetres lluny de casa nostra, al mateix Mediterrani, a les mateixes aigües on ens banyem nosaltres, al Maresme, amb el sol i amb aquesta llibertat, doncs, travessant uns quilòmetres més enllà, Mediterrani està passant això. I són nens com nosaltres, i són pares com nosaltres. I només pel sol fet d'enfrontar-se una mica amb la realitat amb el que està passant, jo crec que és una bona... I a més també recordant una miqueta els bombardejos, jo també hi tinc una mica amb la cesca de pensar en els bombardejos del 38 a Granollers, no? Que també van patir molt els nens, no? amb els infants. Hi ha alguna connotació que potser recordarà una miqueta aquest episodi, no? Quan les mares i els pares donaven una fusta als nens perquè la mosseguessin quan estaven bombardejant perquè no els rebentessin els tímpans.